Mai neva a Ciutat ha estat la sèrie guanyadora del concurs obert per aquesta casa, per IB3, per triar la pròxima comèdia de ficció. L'heu triada vosaltres, els espectadors, en una iniciativa pionera. De les 8.800 persones que heu votat, li heu donat suport un 43%. Vial ha quedat en segona posició amb un 29% d'aquests vots. I Taxi ha aconseguit el suport del 27% dels vots. 11B, primera. Aquesta claqueta li queden moltes hores de vida. I és que Mai neva a Ciutat és la sèrie que ha guanyat el concurs d'IB3 Televisió per la producció d'una comèdia de 6 capítols. Perdona, que si m'ha deixat vot, això també és que meva, sap? Ja ho sé. Competir amb dues propostes més i ha rebut el 43% dels gairebé 8.800 vots emesos. Una sèrie jove, una sèrie que d'alguna manera té ganes de moure alguna cosa, no? de tractar alguns temes que Pentura no s'han tractat gaire per la televisió i d'una manera que Pentura no s'han tractat gaire a IB3. No? Mai neva a Ciutat té com a protagonista Anna Neus, una mallorquina de 30 anys que ha de tornar a viure amb la seva mare i el seu germà petit després d'estar 7 anys treballant a Londres. La sèrie aborda en clau de comèdia el xoc que pateix la Neus en tornar a casa. Ara estàs jugant a un joc de taula, Lluís. Estàs jugant a un joc de taula. Neus. Pots saber què t'ha passat? Què m'ha passat a mi, Neus? Si ho podem jugar a altra cosa. Que els teus amics ja no són com eren, ta mare ja no era com era, ton pare ja no era com era, la teva relació amb tothom és diferent, no? Però, clar, tens el dubte de si ets tu que has canviat, són els altres que han canviat o és tot plegant. El concurs obert per IB3 per triar la seva propera sèrie de ficció ha estat una iniciativa pionera. Ara, Mai neva a Ciutat començarà a fer realitat els 5 nous capítols i els espectadors la podran veure per les pantalles de la televisió autonòmica durant el 2017. És que t'ajur que no m'hi acosta.